La Lliga de Futbol continua amb força dins dels estadis esportius, però fora el seu patiment continua per als seus seguidors. I com que un seguidor d'un equip de futbol ho és dins i fora del camp, no és d'estranyar veure-los equipats amb samarretes, bufandes i altres articles de roba per animar els seus equips. Però si hem de destacar una afició per incondicional i seguidora, esta és l'afició granota, amb el seu llevant que sempre estan ahí recolzant-nos i animant-nos allà on vagin. Per què? Perquè és un equip que es va fundar l'any 1909. I com no podia ser menys, ells també tenen el seu equipament de seguidor de granota, però ara ho tenen més fàcil que mai. A Unusual Wear, que és una marca de roba que fa samarretes i suadores, inclús són tan elegants que les pots dur per anar a treballar i tot. A més, esta marca de roba també ha dissenyat altres inspirades en la cultura urbana i en els grafitis, una marca de roba que s'anomena Tipets. I com no podia ser un altre, qui ha anat allí ha sigut Toni, que és el nostre tipet del programa. I a més per granota, però de les de la sèquia. La veritat és que des del 1909, en la mateixa camiseta, jo crec que ja és hora de renovar-se una miqueta, no? Home, Juanma, que bé que me vens. A veure, jo lo d'anar en la samarreta al camp ho comprenc, lo d'anar en la bufanda també, però ja anar pel carrer a treballar en camisetes del Llevant, no creus que us heu passat una miqueta? Per res, perquè això és el que es tracta, de dur el llevantinisme de la forma més elegant. Jo tinc tota la roba del Llevant des de fa 5 o 6 temporades i jo necessitava anar més enllà i dur roba al treball, roba a qualsevol puesto, anar de festa i tot, i per això jo volia dur esta roba i la millor manera era jo mateix, ningú me no anava a fer. Per exemple, ensenya'm alguna de les que tens per ací. Bueno, pues esta és la de suadora nova que hem fet per aquest hivern i, bueno, fent en este gris i en negre. Fica granota 1909%. El 1909 és l'any que es va fundar. Sí, l'any de fundació, i ja no és que siga un granot de 100%, sinó és 1909%. Ser tipet se nix, perquè si a este programa n'hi ha un tipet, i si sóc jo. A veure, aquestes samarretes d'on han eixit? Sí, això són intervencions urbanes, són enganxines que fan els artistes, i això ho he nombrat jo com tipets. Això és un tipet, és una floreta, i és això, és ser una enganxina senix. ¿Y qué es lo que caracteriza estas camisetas? Pues en realidad la característica de estas camisetas yo creo que fundamentalmente es que te puedes encontrar estos diseños por toda tu ciudad, ¿sabes? Y nada, vamos a intentar meterlos en una camiseta y a ver qué tal funcionan. Y ahora la pregunta del millón. ¿Cómo penses que va a acabar el Llevant esta temporada? Si es salva ja estaria prou bé, però bueno, si baixa mos té igual, perquè ja hem anat per camp de Crelles a jugar i mos té igual. O sea que el llevantinisme és patiment, no? Sí, però això va amb nosaltres, si no, no seríem del Llevant. Ja he triat la meua camiseta granota. Ara només queda anar a l'estadi i que guanyi el Llevant. Qui pensa que dedicar-se a